Data d'arribada. 2011. Segle XXI. Comarca del Segrià. Ciutat de Lleida. Temperatura. Primaveral. Per la vitamina C. Ha estat un aterratge forçós, una mica inusitat. Per cert, fa un aire molt net. No estic molt acostumat a aquest aire tan net i sa. Permeteu-me presentar, perquè jo vinc del futur, però no voldria ser un maleducat, esclar. Em dic Massafré, Martí Massafré, agent secret en missió especial. I és que jo vinc de l'any 5011, esclar. I al 5011 no hi ha fruites. Sí, no hi ha fruites. Que sí, que no hi ha fruites. Que us dic que no hi ha fruites per tercera vegada. Però sabeu per què no hi ha fruites l'any 5011? Doncs aquesta és la meva missió, anomenada Tastafruita. Ara us explico. La primera raó, molt fàcil, evitar la contaminació i, sobretot, salvar els arbres. Segona raó, heu de menjar molta fruita. Li heu de demanar a l'avi, a l'àvia, al tiet, a la tita, al cosí, a la cosina i al veí del quart. Tercera raó, hem de cuinar plats deliciosos i predilectes sota el nom de Tastafruita, aquesta missió especial. Ho heu de fer per ajudar-me a recuperar la fruita al segle 51. Esteu preparats? Avui, en el meu primer viatge en el temps en missió especial, m'he desplaçat fins a l'escola Espiga de Lleida, on em prepararan un plat amb 8 ingredients, sí, 8, entre els quals hi ha la poma, que va molt bé perquè porta fibra i fa anar bé al lavabo, i a mi aquests aterratges forçosos em deixen una mica trastocat de l'estómac. I l'altra funció que té és la dentrífica, que neteja les dents. Ho voleu veure? Em voleu acompanyar? Doncs som-hi, anem cap a dins. Bon dia a tothom! Bon dia! En Martí Massafré s'ha desplaçat enrere en el temps fins al 2011, on els alumnes i les alumnes de l'Escola l'Espiga de Lleida ens prepararan un plat amb diverses fruites. En aquest plat, que han titulat Espifruit lleidatà, també inclouen fruits secs. Ja ho veieu, un mar i muntanya de la fruita rica en proteïnes, fibra i vitamines. I no oblideu que els fruits secs us faran funcionar el cervell. Mengeu-ne sobretot en època d'exàmens. Ja veieu, estem aquí amb els alumnes de l'Escola l'Espiga de Lleida, que ens prepararan aquest espifruit lleidatà. Esteu preparats? Sí! Doncs som-hi! Un moment! Abans de començar a cuinar, què toca? Sí, netejar-se les mans. Doncs primer tens que agafar un paper gran i després dibuixar-li una espiga, després plastificar-la i per al voltant hi fiques mermelada de gel. Hi ha poma, pera, Mandarina, kiwi, maduixes, pera, mermelada, ametlles i pastanaga. A la boleta de dalt li fiques kiwi, amb un altre costat li fiques poma, amb un altre pera, amb una altra mandarina. és una espiga i ens van donar la idea perquè, com que nosaltres som l'escola Espiga, doncs per això. La fruita diuen que va molt bé per la salut. Perquè per l'hivern cal més peres que xupa-xups. I la majoria d'ingredients d'aquest plat són fruites. Per esmorzar, poma, per berenar, plàtan i per la tarda, pera. M'agrada més la pera. La poma perquè m'agrada molt la seva pela i com és de bona. Les vermelles. Per què? Perquè tenen un gust més de poma.
Quina oloreta que fa aquest espifruit lleidatà que ens han preparat aquests alumnes de l'Escola l'Espiga. Què us sembla si passem al rànquing de posicions? Sí! Doncs som-hi, va, el rànquing. Bravo! Què? El tastem? Sí. Ja heu vist el plat que ens han cuinat els nostres amics de l'Escola l'Espiga? Sí, aquest espiga fruit lleidatà. Bé, de fet, jo ara he de tornar cap al futur. He de tornar a casa. Però abans us volia comentar una cosa. Jo tinc un enemic que em fa la guitza allà on vaig. Es dedica a robar-me les peces de fruita. M'heu d'ajudar a trobar-lo i a identificar-lo, perquè és aquest. Aquest que heu vist és el nostre enemic, el doctor Quilojul. Hem d'evitar que ens robi totes les peces de fruita. Entesos? M'avisareu si el veieu? Espero que sí. I això és la poma, que porta molta fibra i va bé per anar al lavabo, cosa que em convindrà per aquests aterratges forçosos que em deixen una mica trastocat. Fins la propera.